Antoni Mairata estructura en 7 moviments la revolució de les Germanies, la revolta popular que al segle XVI va causar l'enfrontament a Mallorca dels pagesos i menestrals contra la noblesa. L'autor ens proposa així un viatge intens basat en la música medieval, però farcit de referències de les grans bandes sonores i que inspiren èpica i lluita. Bernat Kecles torna a posar-se al capdavant de l'Orquestra Simfònica de les Illes Balears en aquest projecte impulsat per la Direcció General de Cultura del Govern. És una peça que el que fa és agafar algunes coses d'arrels de música d'aquella època, de l'època de les Germanies, i el trasllada a un llenguatge compositiu actual i, de més, molt conegut per la gent, que és la combinació amb el llenguatge cinematogràfic, de la música cinematogràfica. Si hi ha un moment de sobre que vull que la gent s'emocioni amb els recursos propis i estrictes de la música medieval, no me'l bastaria, això. Hem d'afegir elements que ressonin més en la societat d'avui en dia i en la música que escoltem. L'espectacle Germania 500 disposarà també de la narració de l'actor Rodó Jané, mentre que la cantant Marian Lluix posarà a veu els versos de Maribel Cervera. L'obra s'estrenarà el dijous dia 27 al Teatre Principal de Palma.